Certament. Aquella estrella somiava de ser una d'aquelles estrelles que brillen en les nits fosques i sense lluna damunt del mar. Una estrella rutilant. Quin somni més bonic, oi? I els cavallets de mar, i els eriçons, i sobretot els pops i calamarsos se'n reien de l'estrella. Però ella no es cansava d'anar d'un lloc a l'altre tot preguntant com ho puc fer per brillar com una estrella del firmament. Des del cel alguna la mirava, de l'estrella en tingué pietat, i un vailet que per allà navegava, una feina li va encomanar. Ves i salva l'estrella de mar. Ves i salva l'estrella de mar. Oh, la lluna que bé prou sap que és no tenir llum pròpia, perquè sense el sol no brillaria, entenia perfectament el neguit de l'estrella. Així és que, una nit de lluna plena, quan emmirallava el cel al mar, va veure damunt d'una roca l'estrella que plorava. I una mica més enllà va veure un jove pescador que pescava l'encesa. Li va demanar que anés a recollir l'estrella de mar i la derretins al seu vaixell. A la barca portava l'estrella i fins a l'horitzó se'n va anar, i la lluna llançava una estela i l'estrella al vailet li posà, i cap al firmament s'enfilà, i cap al firmament s'enfilà. L'estrella de mar pujava i pujava per aquells raigs de lluna sense saber ben bé on aniria a parar. I tan bon punt va arribar la lluna, un raig de sol la va il·luminar i es va posar a brillar. Ara, només calia fer el salto d'aprofitar la ingravidesa de la lluna per sortir disparada cap al firmament, però no massa lluny de la seva amiga, la lluna.